Construir un futur de valors per les Illes Balears implica una dignitat que sigui compartida per tots nosaltres, inclusiva i diversa. Un futur on tots tinguem veu i espai per ser escoltats, però que la guerra cultural i els discursos de l'odi siguin silenciats. Reforçar els valors de la societat de les Illes Balears implica reforçar els principis de la construcció de l'estat del benestar. Un vot qualitatiu per tal de lluitar contra les violències masclistes, la violència sexual, per impulsar l'agenda de la coeducació, de la conciliació i de la corresponsabilitat. Front la involució democràtica d'alguns règims autoritaris i liberals, des de la ponència del PSIP fèiem una aposta renovadora per la socialdemocràcia. La igualtat, la llibertat i la justícia social ens permet avançar com a societat. Estem en un moment crucial on ens estem jugant continuar amb totes les polítiques feministes i de progrés dels darrers anys. Una aposta renovadora basada en un nou contracte social i generacional, basat en polítiques sòlides i en polítiques que garanteixin la cohesió social de la ciutadania de les Illes Balears. Els nostres valors ens fan estar amb la gent, obrint-los als horitzons, amb la ment clara i amb un projecte de futur.